Bon dia, avui tastarem el cava Oriol Rossell rosat. El cava Oriol Rossell rosat és un cava que està fet de trapat 100%. És el més jove dels nostres caves, això vol dir que té una criança entre 12 i 18 mesos aproximadament. El que busquem és una mica la fruita i la part més àcida i més fresca d'aquest tipus de caves. Com veieu, és un cava en què la bombolla és molt persistent, el rosari és constant, i el color és un color així rosat bastant intens. Si ho veurem, veiem que les notes que surten són de fruita molt vermella, són de notes de fresa, notes alegres també, notes herbàcies. És un cava molt agradable a nivell de nas. Recorda molt sobretot el que és la part de les xutxeries, de les llaminadures. En boca, l'entrada és molt fresca, molt àmplia, en surt el carnot de seguida, refresca moltíssim la boca, el fa molt àgil, i això ens permet continuar fent la copa. És un cava molt per fer copes, és un cava que és àgil en copa, que és ràpid, que és fresc, molt agradable, i torno a recordar una altra vegada el que és la part aquesta fruitada que trobàvem al nas.